compatible de xiquets i pares, acabaven les classes divendres passat els alumnes de Sant Rafael. I és que els alumnes del centre han estat els primers en rebre la visita dels patges reials. Els enviats de Ses Majestats avançaven la seva estada a la Pobla amb una finalitat solidària. Llargues cues de xiquets portaven els regals que ja no usen i que encara estan en bones condicions per ser ells qui es regalen a altres xiquets. Des de xocs educatius fins a grans peluixos que han convertit els escolars en els reis de les festes. La iniciativa ha estat de l'Associació de Pares i Mares del Centre. No és la primera vegada que s'arrepleguen xoguets per als Nadals, però sí en este format i no es poden queixar de l'èxit que han tingut. Que sí que és, pues, puguen entregar els xoguets i en un clima, pues, ja molt més nadalenc, com ha sigut lo que és la entrega dels pajes. És la primera vegada que ho fem i Xina. L'any passat s'ha fet d'una altra forma i, bueno, pues, enguany hem pres la iniciativa i la veritat és que està tenint una acollida molt bona per als xiquets i per a les famílies. I totes aquestes caixes que s'han aconseguit omplir amb els que els xiquets han volgut compartir amb altres xiquets anirà destinat a Càritas. El centre destinarà a l'ONG de la parròquia de la qual depèn tot el que així s'arreplegui perquè puga ser repartit. El que porta són els xoguers de casa, que ja no xuen, que tenen un poquet oblidats, però sí que estan en bones condicions i que a través de Càritas, pues, bueno, podem fer l'entrega i repartir-ho per als xiquets més necessitats. Ja s'acosten les festes on rebran la visita dels Reis i per això veure els patges avui comença a il·lusionar-los. Amb esta campanya aprenen també que aquestes festes no sols són per demanar, sinó també per compartir.